No, no, res, aquí en directe. Si ho intentes, això de que els pregons... fer en directe, no en sortiria, Dani. Els pregons sempre és una persona. La gràcia segur que clar. Faci una parella. Clar. És igual, perquè em treu tots els draps bruts el divendres i la gent diu, clar, vols dir que aquesta imatge és la que vols? Dic, no, no, és que no puc triar-la, fa el que li dóna la gana. Clar, en aquest cas va ser la Lorena, eh? Jo tenia uns altres vídeos preparats pel divendres. No em facis parlar, va. Que m'heu provocat tota la setmana per poder fer aquest vídeo. Sí, sí, sí. Tu l'has vist el vídeo. Tu ets testimoni. A mi no em foteu a les vostres històries, eh? A mi no... Podries formar part de l'espectacle. Sí, sí. El mediador. Això, el mediador. La figura del mediador. Sí, el relator. Anem a Sitges o què? Va. Va. Tenim allà avui el Roger. Ahir va haver una de les rues importants a la ciutat de Sitges. Demà n'hi ha una altra. I mira, mira, el confeti. Com ens agrada el confeti. Hi ha llocs que fins i tot es va deixar de llançar confeti en el seu dia per no embrutar els carrers, per això de que no sé fins a quin punt el carnaval tot s'hi val, però vaja, Roger, a Sitges hi ha confeti. Molt bon dia. Molt bon dia, Clara. Efectivament, a Sitges hi ha confeti, molt, i paperets, que són aquests d'aquí. Ara us en parlarem per què paperets i per què en aquesta carrossa, en concret en aquesta entitat, que utilitza aquests paperets com a confeti. El carnaval va seguir, demà continua 21 altra rua, de fet avui estan una mica amb la ressaca. Rafael, molt bon dia. Molt bon què tal? Dia. Per què utilitzeu vosaltres paperets en comptes de confeti al carnaval? Bueno, com ens diem el nom de la colla Paperets Club, des de l'any 83 que omplim els carrers de paper, i ens maneguem durant tot l'any buscant papers, confeti, el que petitet, de tires de diari, el que sigui, per tirar paper per carnaval. Jo ho he comprovat, de fet, si tirem una mica de confeti, me'l puc tirar una mica pel damunt, s'enganxa... Sí, no, s'enganxa... Sí, home, no, que he de tornar si puc neta cap a casa. Però s'enganxa moltíssim, és molt més fotut que el confeti normal, sí, eh? Sí, sí, una... És una mica tocadet de... Sí, sí, sí. I a més a més m'has dit que no només hi ha paperets, hi ha com unes altres coses que s'enganxen al... Sí, són, bueno, són forats de llibretes, tot reciclat, eh? Uh-huh. Tot ecològic. Vosaltres sou una de les colles més antigues del Carnaval de Sitges. De fet, el vau organitzar durant 14 anys, me deies abans, no? Sí, bueno, sortim al Carnaval des de l'any 83 i hem organitzat el personatge del Carnestoltes 14 cops aquí a Sitges. Sí, sí. Com és organitzar una festa que té tanta repercussió aquí a Sitges? Bueno, al final som moltes colles, cada colla té els seus caps de colla i s'organitzen cadascú a la seva manera. Llavors, bueno, suposo que cada colla té la seva manera de portar-ho a terme tot, no? Les disfresses, les carrosses, etc etc. Moltíssimes gràcies, Rafael. Tenim aquí el Sergi també. Tu també ets membre d'aquesta sí. colla dels paperets. Com heu viscut enguany el carnaval? Vau sortir ahir, torneu a sortir demà, no? Sí, demà torna la Rua de l'Extermini, a les 9 del vespre, i res, la Rua de la Disbauxa, pel que em coment, pel que vam veure, va anar molt bé, ens vam gaudir moltíssim, i vam omplir a tot el públic doncs, de paperets i res, o sigui, esperant amb ganes ja que arribi l'extermini del Carnaval de Sitges. Pica una mica el confeti? Ah, sí, no? Dir, sí, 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 pica bastant. I això el públic és de la rua, sí que li pica, això, sí. Tireu moltíssim confeti, saps quantes tones de confeti tireu la vostra carrossa? Sí, em sembla que una tona i mitja, no? Una tona i mitja. Una tona i mitja, sí, Déu-n'hi-do, sí, eh? Els petits i els grans. Déu-n'hi-do, això no és poc, eh? A mi només m'ho tireu una miqueta, espero que no me'n tireu més, ja. Si vens a l'extermini, segur que te'n tirien molts, eh? No vindré, no vindré. De què aneu disfressats vosaltres? Aquí veiem unes banderetes penjades de roba. Quina és la caracterització de la vostra carrossa? Sí, nosaltres anem enguany doncs, de la Comedia de l'Arte, que és un espectacle de carrer que es feia al carrer, en el qual doncs, predominava l'Arlequí i la Colombina, i nosaltres doncs, ens hem inspirat en aquests dos personatges i les nostres disfresses es basen en l'Arlequí. Era un estil de teatre que es feia, com hem dit, als carrers, per les places i viles a l'edat del Renaixement italià. No? Demà torneu a sortir, ho teniu tot a punt, ja? En principi, sí. Hem d'acabar de retocar quatre coses que s'han pogut trencar i tot això, però bé, preparats per l'extremi. Us sobra alguna disfressa perquè jo pugui avui anar pels carrers de Sitges? Perquè després he d'anar a veure... Sí, jo crec que sí. I a més, si vas a visitar, no sé, el Carnestoltes, potser has d'anar a guapo. He d'anar a visitar el rei i la reina Carnestoltes, sí. Doncs et posem guapo. Sí? Va, doncs, va. Ajudeu-me a col·locar-me. Me vaig a vestir. Clara, després veureu el resultat final. Això és una jaqueta per aquí, no? Després veureu el resultat final a la següent connexió. Aniré tot caracteritzat, ja. Aquí sí que estàs a la teva salsa, Roger.
Ai. Sí, ara sí. Deixen, ja tot preparat. Molt bé. Mos veiem després, Clara. Fins aquí una estona, Roger. Aquest, quan arribi a casa, encara es traurà el confeti dels pantalons. Perquè el confeti és allò tan petit que és com l'arròs dels casaments, que es queda fins, no? Ja ho han prohibit a molts llocs, confeti i arròs. Clara. Carnaval? T'agrada? No m'agrada gaire. No, tampoc. No, ets, no el club, gaire ets el nostre club, no. D'això. Vaja, doncs, hem dit abans que el Roger està com a casa, vamos. A Sitges aquest s'hi queda fins demà al vespre mínim. Però avui té feina, perquè es troba... Estàs a un hospital, oi que sí? On hi haurà la visita d'aquí una estona del rei i la reina del Carnaval, i tu, per si de cas, ja t'has avançat. Molt bones, Clara. Bueno, jo vaig una mica donant el cante pels carrers de Sitges perquè avui no se celebra la rua del Carnaval i, per tant, la gent no va disfressada. Jo sí que m'he disfressat per l'ocasió perquè, evidentment, doncs, si han de veure el rei i la reina de Carnestoltes, he d'anar vestit per l'ocasió. I els estic buscant perquè no han arribat a l'hospital. L'hospital està una mica més aquí amunt, anaven a veure la gent gran, però encara ells continuen voltant pels carrers. De fet, per Carnaval diuen que tot s'hi val i ells continuen voltant per aquí. I nosaltres el que anem a fer ara és anar-los a buscar i en uns minuts els podrem preguntar què és el que estan fent avui i què tenen preparat per demà, que també tenen unes quantes sorpreses. Si em voleu acompanyar mentrestant, anirem per aquí, pels carrers de Sitges. Mira, de fet, intentarem preguntar a la gent que avui està per aquí, pels carrers, si ahir va sortir el Carnaval. Mireu, no sé si sentiu la música, això vol dir que la carrossa està per a prop de per aquí. Hola, molt bon dia! Us puc fer una pregunteta? Vau anar ahir al Carnaval? Sí. I què tal? Què us va semblar? Molt bé. Ara s'està apropant el rei Carnestoltes. Sabeu cap on va? No. Va veure a la gent gran de l'hospital que hi ha una mica més amunt. Ah, vale. Que, me podeu donar alguna opinió de les carrosses que vau veure ahir per aquí Sitges? Molt maques. Sí? Sí. Te van agradar? Sí. Has sortit mai disfressada de Carnaval? No. De què t'agradaria disfressar-te, però, si sortissis algun dia? No ho sé. No? Tu t'agradaria disfressar-te? I tant. Sí? De què? No, que sigui, però... Te disfressaries igual que jo? I tant. Sí? Sí. Va, doncs moltíssimes gràcies. Acompanyeu-me més cap aquí. Sembla que la carrossa està arribant per aquí. Sentiu la música, eh? Sí, estem. La tenim per aquí a prop. Bueno, i de fet, ens podríem ficar ballant en directe, eh? La tenim una miqueta lluny, però arribem. De fet, me veuen tots els cotxes que m'estan mirant molt estrany per aquí, pel carrer. Andreu, corre! Me'n vaig apropar cap allà i en un seguit, en un ratet, tornem en directe per a poder parlar amb el rei Carnestoltes, que va damunt d'aquella carrossa que ve per allí. Quina marxa, eh?, per ser així un dilluns al matí, Roger. Ara de seguida veurem com arriba aquesta carrossa. També anirem a l'hospital amb aquesta visita del rei i la reina al Carnaval de Sitges. Doncs mentre el José Mins està preparant aquests últims detalls de l'elaboració d'avui, en concret aquesta parmentier que va acompanyada de tota la resta d'ingredients que ens ha explicat, anem de nou a Sitges perquè sí que sembla que ara ja ha arribat aquesta carrossa amb el rei i reina Carnaval en aquesta visita que fan avui a l'hospital. Roger, ja els veiem o no? Sí, no, mira si els veiem. Els tenim darrere, literalment. Doncs, efectivament, Clara, seguim damunt de la rua de Carnestoltes i estàvem buscant-lo en ell, el rei Carnestoltes. Què tal? Molt bon dia. Molt bon dia a tothom. Què tal? Què estàs fent per aquí damunt? Estàs passejant per tot el poble. Avui no és Carnaval, però... Aquest any, el dilluns, també és Carnaval, perquè realment el Carnaval de Sitges es mereix tota una setmana de festa. I tant que sí. Veig que vas molt ben acompanyat. Amb tota la meva comitiva de nahuals que m'han portat en aquest poble per donar tota la festivitat que faltava. Escolta, i de què vas vestit? Del rei Kukulkan, el déu, el màxim déu maia que n'hi ha. Escolta'm, i ara vas cap a on? Cap a l'hospital, a veure la gent gran, també, no? Exacte. Avui el que fem, el Carnestoltes, la reina infantil, és visitar totes les residències, tots els casals d'avis i els hospitals de Sitges. Escolta'm, jo vull continuar després acompanyant-nos a vosaltres a la rua per veure què és el que feu i quin recorregut feu, però hi ha alguna coreografia, algun ball concret que jo pugui aprendre per acompanyar-vos aquí dalt?
aquí a la carrossa anem una mica ajustets avui i el tema coreografia estarà una mica difícil. I si vaig movent els peus i el cor, sí, ja serveix, no? Molt bé, doncs. Si fas així, ai, sí, ja vale. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies. Després tornem a parlar amb tu, vale? Gràcies. En res tornem, jo vaig aprenent la coreografia i aprenent la música per poder-vos explicar després com continua aquesta rua. Molt bé, Roger, doncs ara tornem. Tornem amb el Carnaval de Sitges, que ja veieu que és dilluns, la rua gran no és fins demà, però la festa no para en aquesta ciutat. Roger. No para, Clara. De fet, ara els hem aturat un moment, el rei i la reina Carnestoltes, la reina petita de Carnestoltes i alguns dels membres de la comissió, perquè venen fins aquí, fins a l'hospital, per veure la gent gran. Reina de Carnestoltes, m'he dit que només ho és una vegada a la vida. Com és l'experiència? Ser reina del Carnaval és molt interessant, molt emocionant, i realment estic molt, molt contenta d'haver baixat d'allà dalt, que m'estava avorint com un ostre. Estaves damunt de la carrossa, ara, no? Sí, però jo dic de baixo del meu món, dels del teu seus. Món. Ah, quin és el teu nom del personatge de la reina de Carnaval? Ai, jo em dic Taió i Serevantó, deessa del sol i reina del Carnaval de Sitges. I ha vingut aquí a portar la felicitat i l'animació, igual que el rei que hem parlat amb ell abans. Ai, clar que sí. És que jo veia que els humans us ho passàveu tan bé aquesta setmana que he dit, doncs mira, ja que tinc excusa, baixo, no?, i m'autoproclamo reina del Carnaval. I també tenim una reina petita del Carnestoltes. Com ho estàs vivint? Doncs una experiència inoblidable i estic molt contenta de poder ser la reina infantil. Deixa'm que em fiqui entremig dels reis, entremig de ses majestats, per aquí anirà bé, perquè tenim aquí també una de les membres que coordina les activitats que s'estan fent avui. Normalment el dilluns no se celebra el Carnaval, però què esteu fent avui pels carrers de Sitges? Doncs avui estem fent les visites a les residències i portant el Carnaval a la gent gran, perquè creiem que també han de disfrutar i hi ha activitats també al passeig de la Ribera, a sota l'església, el Quitxaia Fest, activitats per nens, i bé, és omplir més els dies de la setmana del Carnaval amb més activitats. Passejau pels carrers, la gent està molt animada, no es cansa, eh? De tot el cap de setmana que porteu de celebració, demà encara més ni recupera forces, han continuat ballant. Sí, és que Sitges és diferent. Sitges té un esperit festiu de Carnaval que ho portem dins i a la que sentim música, sortim al carrer, sortim als balcons i al carrer i ho anem tot. De fet, volia preguntar-li al rei Carnestoltes si no està molt cansat, perquè abans sentia que t'ho preguntaven i dius que no, que la festa continua, que tu portes el ritme al cos. Ala, que és Carnaval i ets Carnestoltes, pues, l'energia et surt de dins i has de fer ballar tot el poble i donar tota la teva energia perquè realment tothom aquí a Sitges disfruti de la festa i d'aquesta tribu maia que tenim pels carrers. Perquè quantes persones venen al Carnaval de Sitges, ho saps, més o menys? Més o menys, el Carnaval sembla durant tota la setmana que van passant unes 300.000 persones per aquesta població. Animar 300.000 persones no és fàcil, no suposo? És molt difícil, però ahir a la Rua de la Disbauxa el públic estava entregadíssim amb el Carnestoltes i el feien votar, el feien ballar, el feien cantar... O sigui, magnífic, els visitants que vam tenir ahir a les rues. Per esto, ara amb el sol que fa, bé, perquè no vas gaire bé vestit, però la nit ha de fer fred, no? Així? Bueno, la nit tinc la meva capa, que aleshores és el que m'escalfa una miqueta. Com, bueno. Com ha sigut el treball de caracteritzar hasta les cames, portes pintades, absolutament tot, eh? Sense, bueno, tardant unes 3 hores i mitja, 4 hores en maquillar-me cada dia per poder sortir i tenir pues, tota la caracterització completa. Déu-n'hi-do, quanta gent participa a preparar el Carnaval? Perquè no és només la gent que surt, sinó la gent que hi ha al darrere preparant les disfresses, els maquillatges, les carrosses... Doncs aproximadament entre 1.500 i 2.000, comptem també que l'Ajuntament està treballant de valent en dur endavant aquest Carnaval, any rere any, i sí, potser més de 2.000, diria, sí. Abans parlàvem amb una de les entitats que participen en aquest Carnaval, que de fet són els que ens han deixat el vestit per anar caracteritzat i no donar el cante. Jo pensava primer que sí, que anava pel carrer i donava el cante, però després he vist que no s'ha avisat, doncs dic, no, ja estic al meu ull i ja no passa res. Esteu durant tot l'any preparant les carrosses. Sí. Això només acaba el Carnaval, ja es fa l'elecció de la colla que durà a terme la reina del Carnaval i el Carnestoltes, i arrel d'aquí ja les colles estan preparant la temàtica dels trajes, les carrosses... És una feina que és contínua. De quina colla ets tu? Soc la presidenta del Carnaval, de la comissió. Presidenta... Sí, i jo era membre d'una colla. Cada any entenc que elegiu una caracterització diferent per al rei i la reina de Carnestoltes? No, això ho escolleixen ells. Ells fan, bueno, busquen la temàtica,
es presenten davant d'un jurat, que és comissió i membres, i han d'escollir la colla que més els agrada i que creuen que més pot representar aquell personatge, tant el Carnestoltes com la reina. Escolta, doncs no us molesto més, perquè sé que havíeu d'anar a veure la gent gran. Podeu anar cap allí. Moltíssimes gràcies per haver-nos deixat pujar al carruatge i haver-vos pogut acompanyar en aquest trosset de rua d'aquest dilluns. Demà us queda molt, encara, eh? Moltíssim. Demà ja el remate final. Doncs molts ànims, molta força, moltíssimes gràcies als dos, també. Els deixem a ells que vagin cap a la gent gran i jo me quedo, jo crec que fins demà, clar, aquí al Carnestoltes de Sitges. Ja ho veig, ja ho sabia jo que acabaria passant això avui. Adéu, Roger, moltes gràcies.